Vinaròs a Oriola, de Morella a Guardamar. Des de Vinaròs a Oriola, de Morella a Guardamar. Som un poble que camina i que ningú podrà parar. Tenim un nom molt clar, País Valencià. Som un poble que camina i que ningú podrà parar. Tenim un nom molt clar, País Valencià. Catalunya i Aragó, Andorra i el Rosselló. Catalunya i Aragó, Andorra i el Rosselló. I les Illes Balears, així com l'Alguer, tots junts i amb els valencians som pobles germans. I les Illes Balears, així com l'Alguer, tots junts amb els valencians som pobles germans. Contra els botifleixes bords, contra els manipuladors. Contra els botifleixes bords, contra els manipuladors. Som un poble que camina i que ningú podrà parar. Tenim un nom molt clar, País Valencià. Som un poble que camina i que ningú podrà parar. Tenim un nom molt clar, País Valencià. Som un poble que camina i que ningú podrà parar. Tenim un nom molt clar, País Valencià. Som un poble que camina i que ningú podrà parar. Tenim un nom molt clar, País Valencià. Som un poble que camina i que ningú podrà parar. Tenim un nom molt clar, País Valencià. Així, el que ha de quedar clar és que el valencià, el català que parlem al País Valencià, és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. Ens la volen acorralar al reducte folclòric. I no, així hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua, per la supervivència de la llengua, pels drets de la llengua. I nosaltres volem ser novament tots valencians, tan valencians els uns com els altres i no els uns més que els altres. I una llengua que és valenciana i del Principat i de les Illes. La mateixa. No és únicament la llengua que hi ha en joc. Hi ha el concepte de País Valencià. Nosaltres, així, ens fem eco de la resolució unitària de 1932 i la continuem contra el cantonalisme dialectal que ens divideix els mateixos valencians, contra els que no volen que siguem valencians i de Morella a Guardamar contra la imposició del castellà, el record de les normes de Castelló. És una límpida evidència. Bo és que ara vosaltres i jo, escriptors i lectors, mestres i alumnes, sabuts i poble, ho reconeguem i que reconeguem que no hi ha altra eixida possible. Personalment crec que no tot és una qüestió de divergència d'ortografies. En realitat,
o ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. O ara o mai.